recordarem una miqueta de lentes, eh? Vinga, va, les bancades amunt! Ara no hi més xido. Vinga, va, que ballarem una miqueta de lentes, eh? Va néixer com vosaltres, 1965. I el número 1 de les llistes aquell any. Aquest l'heu de guardar al vostre cor, eh? Ni más ni menos, no hay categoria de l'any. Els Beatles. Que maco! Such an easy game to play. I need a place to hide away. Oh, I believe. Oh, yes, oh, maco, eh? Why she had. I ara recordarem, no us adormiu, eh? Durant 10 minutets, un quart d'hora com a molt. Si voleu ballar, balleu, i si no, no balleu. Aquelles lentes que vam posar en els 80, els recordeu?